Teresa, des de quan fas fotografies? D'on te ve aquest interès? Com comences a fotografiar? Començo... De fet, tinc una foto amb 2 anyets que ja li prenia la funda de la càmera al meu tiet, però encara diguéssim no feia fotografies. Sempre m'ha agradat fer fotografia, però mai vaig pensar que d'una manera tan professional. Vaig acabar els estudis, el BUP, el COU, tot això, i em vaig trobar que cap de les carreres m'acabava d'entusiasmar. Amb la qual li vaig dir a la meva mare que a mi el que realment m'agradava era fer fotografia. I tinc que parlar d'ella, evidentment, perquè, pobreta, va fer el que es feia en aquella època, el 1980, firmar lletres. Vaig anar a la millor escola de fotografia reconeguda a Barcelona en aquella època i, de fet, a tot l'estat, i avui encara ho és. Avui ja és universitat, que és a l'IDE, i vaig començar amb la fotografia. Què passa? Que com que mai he tingut padrins ni grans medis, jo no em podia muntar ni un gran estudi de fotografia, ni tenia cap amic que treballés a cap diari, amb la qual vaig decidir anar a la porta del jutjat d'Hospitalet i allí començar a preguntar a la gent que es casava si volia fotos, i així ens vaig començar. Fent fotografies de reportatges de casaments? Sí. Això parlaríem per quins anys seria això? Vaig començar a estudiar el 80 i seguia estudiant, però el 82 jo ja estava a la porta del jutjat. Però com que al jutjat de Barcelona hi havia màfies i no t'hi deixaven acostar, vaig dir, a Hospitalet té que haver-hi un jutjat, i allí vaig començar. I a partir d'aquests reportatges de casaments vas fent diferents treballs. Sí, exacte. Vaig fer un reportatge en blanc i negre de la famosa Setmana Santa, que el director de l'Aula de Cultura de la Florida llavors em va dir fem una exposició perquè m'agrada molt. Em vaig trobar en què després una botiga de fotografia, diguéssim, del centre, l'Ajuntament els va dir escolta, que posem les primeres pedres dels pàrquings, que ens pots cobrir el reportatge, i ells em van trucar i em van avisar a mi. I a partir d'aquí, com que no he parat de buscar-me la vida, he fet tot tipus de reportatges, no solament casaments, sinó que he fet primeres pedres, he fet actes protocol·laris, he fet espectacles musicals, sempre una mica allò, jo m'arrisco, faig la feina i després ofereixo el meu treball, i així ens he anat tirant, evidentment. Va haver-hi un moment que, esclar, que els casaments tenien el seu auge, era la generació, diguéssim, jove que pujava, que trencava amb els tòpics, i em vaig aconseguir una bona clientela. El que l'aparició de les càmeres digitals, diguéssim, ens ha trencat molt la nostra... Això t'anàvem a preguntar, com valoraves l'impacte de tota aquesta revolució tecnològica amb internet, com havia afectat la teva professió, el vostre ofici? De fet, el que és la nostra professió ens l'ha destrossat no solament els fotògrafs de reportatge, sinó els laboratoris que revelaven fotos, els senyors que feien àlbums, tot això, vull dir, és tota una cadena de tot el món professional que ens dedicàvem al reportatge en fotografia o als serveis fotogràfics, que això ens ha arruïnat a tots. Vull dir, de fet, han tancat quasi tots els laboratoris, tinc companys que s'han anat fins i tot de Barcelona, la majoria està intentant reinventar-se o fer altres coses. Vull dir que el que m'ha passat a mi és el més normal dintre d'això. De cara al públic en general, esclar, ha apropat la fotografia a tothom. Ara és accessible per tothom, tothom fa fotos, però hi ha un perill. Hi ha el perill que s'ha banalitzat de tal manera la fotografia que si no l'estimes, si no poses interès en ella, et penses que no té cap mena de valor i que fer fotos és una tonteria. Aquest és el doble perill. Tu tens mòbil i fas fotografies amb el mòbil? No. Una curiositat? No. No faig perquè per mi la qualitat no és la mateixa.
i amb el mòbil no pots arribar a controlar el que controles amb una fotografia. Jo sempre dic, i tinc ja a vegades batalletes, la gent que retoca les fotos, jo dic que la foto es fa amb l'ull, l'has de veure, i quan tu la veus la fas, i per això tens una càmera per controlar com la fas. Fer-la després assentada davant de l'ordinador, seràs un bon tècnic d'edició, però per mi no té el valor fotogràfic que té fer-la al moment i amb l'ull. O sigui, la càmera solament és l'instrument, però l'ha de fer el fotògraf. I com tu dius, Teresa, cal reinventar-se, i tu mateixa, tots aquests projectes últims que has estat fent, és això el que has fet, t'has reinventat. Sí. I estàs fent de fotògrafa, de comercial, buscant els sponsors... Sí, i dir, mireu, o sigui, porto molts anys fent retrats, i aquesta és la prova, i mireu com sóc capaç de fer un retrat amb unes condicions, a més, adverses de llum, d'il·luminació, d'escenari, amb una persona que no està pendent de mi, i crec que aconsegueixo retratar l'ànima, no? I aquí és on demostro la meva perícia i experiència com a professional. Tu també utilitzes internet, tens pàgina web, tens els blogs, utilitzes les xarxes socials. Aquest paper sí que el valores positivament o te'n fas amic? Sí, avui en dia si no estàs a Facebook no existeixes. Vull dir, és primordial. A mi m'ha servit sobretot per conèixer molta gent, per fer moltes amistats, i així fa 3 anys em va donar la bogeria de crear un grup de fotografia a Facebook. I som un grup que som diferent dels de la majoria, i som diferents perquè no solament pengem fotos, sinó que organitzem moltes activitats, i hem fet 4 exposicions, hem fet un llibre també, i ara estem a punt de fer xerrades i tertúlies, vull dir, i tot això també ho faig per amor a l'arte, però viva la fotografia. I això ho heu dinamitzat, ho has dinamitzat tu concretament a través de la xarxa social? Sí. Em vaig pensar el nom, vaig crear el logo... Com es diu? Companyia General de Fotos, de fet CIA General de Fotos. I el teu desig ara de vincular fotografia i barri, quin desig de futur tens ara? Home, a mi el que m'agradaria molt és que realment al barri hi hagués gent interessada en la fotografia, perquè jo penso que entre tots podríem crear un espai comú de fotografia on uns aprendrien, els altres explicarien, els altres compartiríem, es podrien crear activitats, i jo crec que fins i tot la regidoria o el xic o qui fos ens apoyaria perquè tinguéssim aquest espai, aquest punt de trobada, i que si hi ha una associació d'amigos del no sé què, doncs també podria haver-hi una associació o un punt de trobada de fotografia en el barri. Doncs endavant amb aquests projectes i que el veiem molt aviat. Teresa. Molt bé, moltes gràcies.